Ruan era un home molt ocupat. Treballava fins tard i sempre pensava en els diners. Els seus pares, Priya i Muan, vivien en un poble petit i tranquil. Havien criat Ruan amb molt d'amor. S'asseguraven que sempre tingués menjar i bona roba, fins i tot si això significava que ells es quedaven sense. Ara Ruan tenia una bona feina a la gran ciutat. Els enviava diners cada mes, pensant que era suficient. Rares vegades els trucava i mai els visitava. Un dia, es va posar malalt i va haver de tornar a casa. Quan va arribar, la seva mare va córrer cap a la cuina. Li va preparar la seva sopa de verdures preferida de la seva infància. Va menjar la sopa senzilla i calenta i va sentir una enorme sensació de consol. Ruan va recordar les innombrables vegades que l'havien cuidat sense demanar res a canvi. Va mirar el seu pare, les mans del qual estaven cansades per anys de feina. Va veure l'alegria silenciosa als ulls de la seva mare només perquè ella era a casa. Els diners que enviava mai podrien comprar aquesta veritable felicitat. Es va adonar, he d'anar més a poc. He de fer temps per a ells. La veritable riquesa no són només els diners. És l'amor i la felicitat que compartim amb les persones que ens van donar tot. Hem d'assegurar-nos que estiguin feliços i se sentin valorats cada dia. Aquesta és la lliçó més gran que podem aprendre. No esperis fins que sigui massa tard. Sigues agraït amb els teus pares i mostra'ls el teu amor ara. Subscriu-te a Catalandrepo i explica'ns el teu record favorit dels pares als comentaris.